Guaiteu, quanta gent! Va, que ens toca, Vaig a buscar el meu lloc, que estic en el lloc 5, o sigui, em toca la zona de darrere de tot. Que vagi bé, que vagi bé! No, que vagi bé, no, que jo també m'ha d'anar bé, no, que us vagi malament! Que vagi malament. Va, que això ja comença! Comença! Aquesta és la sortida. Ha començat ara ja sí la carrera, La gent aquí no camina, jo pensava que això era com una miqueta de passeig, però la gent s'ho està prenent en sèrio. Gràcies! Ja estic cansat. Ei, en patinet és trampa! Ai, senyora, que està creuant, que l'atropellarem! Dic verd? Però això d'anar amb Nordic Walking és una mica trampa, Per què? No? Home, anar caminant també ho és, no? No, jo no estic caminant. Ja estic cansat. Ja me'n vaig per aquí. Pep, noi, no pots sortir de la pista. Però he d'entrar. No pots sortir de la pista. Vale. Gràcies! Unes paraules, Xavi. Unes paraules, on està el meu plat de pasta i espagueti? La segona hora, amb Quim Morales. De dilluns a divendres, d'1 a 2 del migdia, a RAC1.